us obrim la finestra. A veure... Segons el mapa hem de trobar per aquí l'últim sobre. Vale. A veure si el trobem. Ui, però què és això? Crec que l'he trobat! Sí? Agafa'l, agafa'l! Perfecte, a veure què posa. A veure així. Què és això? Ordena-ho. És un jeroglífic. Què és un jeroglífic? Mira, te'n recordes que totes les coses que hem anat veient tenien Un color. un gomet? A veure, vés obrint. La petxina verd. Aquesta serà l'última. El quadrat, blau. Aquí. El primer. A veure... Ui, que no ens voli res, que fa un vent. Ui, aquí no hi ha res. El triangle. El triangle. El triangle, quin número és? El 2. Vale, tenim l'1, tenim el 2... Quin més? Té, si vols obre aquest. La rodona... Aquí. El flamenco. El vermell, aquí. Aquí va, el 4. Aquest hem quedat que era... Epa! Ja el busco jo. Ah, trobat. Tu la té. Treball. El flamenco aquí. I l'últim... Aquest que va aquí. Sí. I suposo que les lletres que no sabíem per què eren ens diran alguna cosa. A veure... Ui, no, aquesta només una. 1 i el primer? Epa, a veure, ho posarem recte. Ai, 1, aquí diu... Ja sé què diu. 10, Ja sé què diu. passes, cap al mar. Cap al mar. On està el mar? Allà. Doncs hem de fer 10 passes cap allà. A veure, des del punt on l'hem trobat. Vinga, tu li das. Des del punt on l'hem trobat, ha sigut aquí, no, que l'has trobat? 10 passes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 I i 10. 10. Hauria d'estar aquí. Ho desenterrem? Sí. A veure si trobem alguna cosa. Ajuda'm, ajuda'm. Veus alguna cosa? Ai, mira aquí. A veure... Llegenda secreta de les Marfantes. Vols que ho llegim? Aquesta és una història només per valents i valentes. Jo no sé si sóc molt valenta, eh? Jo sí. Vols dir? Però és molt fosc. I si ve una marfanta? A veure, Anem a investigar. anem a provar-ho. Però si tinc molta por, ho deixem estar. No, no ho deixem estar. Ja veurem. Diu... Hola, em presento, em dic Itziar. Duc aquest nom en honor a la meva àvia i vull explicar-te la seva història i com va aconseguir evitar una conquesta. El primer que has de saber és que sóc nascuda a Marfes, un poble tan petit que no surt ni als mapes. Està situat a la costa de Catalunya, en una terra apareguda del no-res que es coneix com a Delta de l'Ebre. Som un poble ben normal, en el sentit més avorrit del terme. Els veïns i veïnes que hi vivim som... bé, corrents, amb no gran cosa a remarcar. Tot i això, el nostre poble va passar a ser un dels més coneguts del territori ara fa un centenar d'anys, i encara continua sent així. Vols saber per què? Tot va començar per culpa del poble veí, Sant Isidor de Malalluna. Era un poble molt més gros que el nostre, amb molts més habitants que, malgrat eren igual de corrents que nosaltres, destacaven per un tret ben particular, el mal caràcter. Sempre estaven de morros i maleint-se els uns als altres. Durant molts anys vam conviure en pau i harmonia, el que és sinònim d'ignorància mútua. No ens fèiem ni poc ni gens de cas. Cadascú pasturava els seus ramats, conreava les seves terres i se'n menjava els seus fruits. Així, sense més, anàvem sobrevivint decenni a decenni sense cap fet remarcable. Aleshores va arribar al poder de Sant Isidor
un home que, per desgràcia nostra, encaixava com anell al dit en el tro d'aquella petitíssima i malcarada regió. Tenia mal humor, mal perdre i males puces. Ho tenia tot, i no em feu explicar per què, perquè no sabria dir-vos-ho amb certesa. De sobte va decidir que volia conquerir totes les terres del Delta de l'Ebre, començant per les hectàrees que envoltaven Sant Isidor. Com ja us podeu imaginar, això afectava de ple a les nostres terres i al nostre bestiar. L'alcaldessa de Marfes va fer grans esforços per mirar de trobar una manera de convèncer l'homenet amb mal caràcter que no conquerís les nostres minúscules possessions. Ni els diversos intents de diàleg, ni les riquíssimes ofrenes, ni les lamentacions teatrals van afligir ni de lluny l'infranquejable caràcter d'aquell dimoni. Finalment, l'alcaldessa de Marfes va decidir reunir a tots els marfantins i marfantines a la plaça per buscar una solució, però cap idea resultava ser prou bona i semblava que, irremeiablement, la mala sort els duria una batalla que, ja ho sabien, no podrien guanyar. Aleshores la meva àvia, Itziar Vilanova, va tenir una pensada. «Els hem d'espantar», va dir. «Hem d'aconseguir que tinguin por de posar un sol peu a les nostres terres, i això només ho podem fer fent-los creure que la terra està maleïda. Si creuen que el terreny està maleït, no el voldran, i per molt que el rei ho ordeni, els soldats no s'atreviran a lluitar de tanta por que tindran». A tothom li va semblar molt bona idea, així que van tramar un pla per despertar la més temible de les pors en els homes i dones que es proposaven conquerir Marfes. Calia que l'alcaldessa fes creure al rei de Malalluna que estava enormement preocupada pels seus soldats. Era evident que ell no l'escoltaria, per això calia que ho digués prou alt perquè un soldat la sentís. Aleshores, per molt que la majoria no s'ho creuria, correria la veu entre tots els soldats inevitablement. A partir d'aquí, el teatre faria la resta. Cada nit, a partir d'aquella, els marfantins i marfantines es vestirien amb draps blancs que els cobririen de dalt a baix i organitzarien ensurts pels soldats enemics que estaven de guàrdia. Aquests sortien per potes i es prometien entre ells no dir-ne res al rei. Quan els companys del torn de l'endemà es preparaven posant-se l'armadura per dirigir-se al petit poble, els soldats que havien estat de guàrdia la nit anterior s'acostaven a ells i mirant per tot arreu com si temessin que aparegués algú enmig de la foscor, els deien: «Aneu amb compte, a la nit arriben les marfantes». Cada dia menys soldats s'oferien a fer les guàrdies a Marfes i cada dia els marfantins estaven més a prop de la victòria. Tanta por van arribar a tenir els soldats de Sant Isidor de Malalluna que després de mesos d'insistència del seu rei, farts d'ordres i histèrics de tantes nits d'insomni, van decidir lligar el rei a la plaça del poble de Marfes perquè visqués en pròpia carn el que els obligava a viure nit rere nit. No es van quedar a veure què passava, no, els covards. Però tots els marfantins i marfantines sabem que aquella nit el rei va cridar tan agut i tan fort que van callar els grits de tot el delta i va arrencar a córrer amb tanta força que de les travades van dur el pal del mig de la plaça de Marfes. És tot el que van perdre els marfantins amb aquella jugada. Bé, això i els pocs turistes de la zona que després d'escoltar la llegenda de les marfantes es van negar a tornar a visitar el poble mai més. Des d'aleshores, els ebrencs arreu del Delta de l'Ebre temen Marfes i els seus habitants. No volen saber res de nosaltres. Només de sentir marfanta comencen a tremolar i fugen en direcció contrària. Pocs saben que és gràcies a nosaltres que segueixen pasturant els seus ramats, conreant les seves terres i menjant-se els seus fruits. De vegades, penso que m'agradaria que la gent sapigués la veritat sobre les marfantes i sobre la meva àvia. Però, ben mirat, s'està molt tranquil quan ningú et molesta. I aquesta és la història de les marfantes. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. No, la marfanta! Ai, que